Què tal, com esteu? Bé, jo crec que el partit que va jugar el València Vallecas deixa molts noms propis. El primer principal, Rodrigo Moreno, jo crec que el club hauria de sancionar el futbolista perquè per a mi és el culpable no? de que el València es deixarà dos punts al, a l'estai de, de Vallecas culpable per damunt fins i tot de, de Diego Alves perquè jo crec que el porter del València va cometre possiblement l'única errada greu de la, de la temporada independentment de què fera sol jo crec que es va haver un excés de confiança per part del brasiler i és una errada imperdonable per, a, per al porter del, del València. I després altres nos propis són Alcácer i Negredo. És evident que si el València no s'ha despegat del, del Sevilla i no pot arribar al nivell de l'Atleti de Madrid és, és per culpa dels davanters. I és que els de l'Atleti de Madrid estan fent gols, evidentment els del Sevilla també, i en canvi del València eh, en Vallecas va quedar clar que tingueren oportunitats eh, molt fàcils per a, per a atrear, A Toño y no a conseguir, y yo creo que es una constante esta, esta temporada. Es de ver, es que en uno no ha dado una continuidad a CAP de dos, y posiblemente eso también ha hecho influir. Por tanto, en el partido de Demadavante, de el Leibar eh, sería evidentemente ideal ¿no? que quien fuera titular, ya siga al o Negredo, pues eh, retrobaren el gol y, ¿y porque no oferen un, un parejo o, o, o un hat-trick que vendría a volver. per als altres tres partits en què el València necessita tindre la pólvora eh, activada per, a, per allunyar-se per fi del Sevilla i consolidar-se objectiu de, de la Champions.